Bé, nosaltres el que hem de posar és el bo i millor de la nostra actitud, perquè la que nosaltres tenim pactada amb el Partit Socialista Obrer Espanyol doncs funcioni i puguem assolir els nostres objectius. Amb això estem concentrats, vam començar doncs aquesta setmana passada i seguirem doncs cada mes, que és el pacte que nosaltres tenim. Totes aquestes crides que hi han de que hi hagi només una taula, ja ho hem dit, és començar la casa per la teulada. L'important és dir què anem a defensar en aquestes taules de negociació, i nosaltres des de Junts per Catalunya queda molt explicitat en el nostre acord marc amb el PSOE el que anem a defensar. Nosaltres el que diem és que no podem començar la casa per la teulada, el que hem de fer és primer posar-nos d'acord amb què anem a defensar, perquè veiem que no ha estat el mateix el que s'ha fet durant aquests 4 anys amb una taula de diàleg, una taula que el PSOE la va agafar per intentar anestesiar el moviment independentista. Aquest no és pas el nostre objectiu ni la nostra voluntat, i ja s'ha vist que no ha estat així, sinó exactament tot el contrari, i a partir d'aquí doncs tenim molt clar que anem a defensar. Per això dic que és començar la casa per la teulada, posar-nos tots en una mateixa taula si no estem d'acord primer amb què anem a defensar exactament. Nosaltres estem disposats a parlar per refer, ho hem fet sempre, ho hem intentat, de refer la unitat estratègica independentista, no només amb Esquerra Republicana, sinó també amb la CUP, amb l'Assemblea, amb Òmnium, amb tots. Però nosaltres ara hem començat aquest camí i, per tant, escolta, no tenim cap inconvenient en refer la unitat independentista, que és el que ambicionem i volem, però això no té que anar en detriment de que comenci a funcionar aquesta taula de negociació amb el verificador, amb el mediador internacional i feta a l'estranger, perquè vivim una situació que no és de normalitat democràtica, precisament per això, perquè hi ha persones, com abans m'he referit, doncs, que es troben a l'exili per raons polítiques.